Una persona envejosa està plena, però els ulls tenen fam. Volia seure a dues cadires i es va trobar a terra. Un llop ben alimentat és més humil que una persona envejosa. Millor viure en llàstima que en enveja. Pollastre d'un veí sempre sembla una oca. L'enveja va néixer davant nostre. Allà on la felicitat genera hi haurà enveja. Allà on hi ha desgràcia no hi ha enveja.